Atenció, intenta esa entrada. I Dubois ganant per terra, Catania ha tornat a posar el cos i sembla com si el partit de la Barça s'hagués fet mal. Aquí tenen Catania en aquesta insòlita posició, com dient que ell també ha rebut en el cap. Sí, Catania ha anat a buscar la pilota quan Dutruel ja la tenia, ho veurem en la repetició, com el porter ja l'agafa i ell va a buscar-la amb el cap en una acció, doncs, realment poc esportiva. El que no sé si hi ha hagut tant contacte, però per si acas... A la cama, a la cama, no? No sé. Un cop a la cama, sí. Per si acas escalfa José Manuel Reina i també Josep Guardiola. Que es dol d'un cop al cap i el d'un cop... Els davanters deixaven que el porter, una vegada tenia la pilota, doncs, la controlés sense problemes. De manera, si hi ha un davanter agressiu amb aquesta lliga espanyola, aquest és... Perdoneu, però Dutruel deixa el terreny de joc, debutarà a primera José Manuel Reina. Doncs, amics, aquí tenen el minut 45 de joc de la primera part del partit, a 3:15 tocats de la nit d'aquest dissabte 27 de novembre, un moment històric. Dutruel lesionat, que marxa com a conseqüència de la topada amb Catania. Catania li ha fet de tot avui, el pobre Dutruel. Li ha fet 3 gols i malalt lesionat. I a més, dic moment històric perquè Reina, fill de Miguel Reina Santos, que va ser porter del Barça fa una vintena llarga d'anys, debutarà a la sota els pals en competició oficial a la porteria del Futbol Club Barcelona. Aquí tenen rebent les últimes indicacions i els crits de Serra Ferrer dient-li que es deixi estar d'històries i que se'n vagi a porteria. Que tinguis molta sort, xicot. Mentre veiem Dutruel, que se'n va amb el carretó sanitari, rebent la xiulada del públic. Hi havia la incògnita de si Dutruel podria aguantar la pressió. Si ha girat malament el genoll. Si és un cop directe no passarà res. Si és que ha girat el genoll, doncs Dutruel podria estar lesionat de gravetat, com fa poques jornades va caure Francesc Arnau. A fi, per més inri, com que els vestidors estan just a l'altra porteria d'on s'ha lesionat Dutruel, ha hagut de donar mitja volta al camp, recorrent tota una banda, la de la tribuna principal, i per tant han tingut temps de posar-se amb ell tot el que han volgut. Reina, servint llarg amb el peu dret, ha mirat de combinar part d'Oriba, que xuta de lluny, refusa en primera instància Reina i després atrapa la pilota. El xut de Dulcet, 15 d'Oriba. Mirin Catania per darrere, aviam si pot pescar alguna cosa. Ha saltat Kluivert, ha saltat també Iago. És el favorable al Barça. I atenció ara, aquesta pilota mig dividida, avantatge per Reina, que sense complicacions i molt contundent envia la pilota a la graderia. Ha ensopegat Simao amb la cama del defensor del Celta i després ha arribat aquest contraatac ben resolt per José Manuel Reina. Sí, no d'Oriba. Pilota per Gustavo López, s'ho mira Velardo. Centrada de Gustavo López al segon pal. Carpin, que prepara el xut. Molt bé, Reina. Ha xutat Carpin i molt bé, Reina, aturant la pilota. De tota manera, el Celta... Creus que encara hi haurà més gols, Àngel? És possible, sí. Res. Home, el fet que siguin dos equips que els agrada un bon tracte de la pilota, que no són... Minut 42 de la segona, empat a 3. Es pica ara el corna, salta Reina, refusa amb els punys, un Siri, torna a saltar Reina, torna a refusar amb els punys, Abelardo, per fi, fora l'àrea.